Consell d'Administració de Televisió del Vendrell es va revocar el càrrec del senyor Soriano com a conseller delegat. Els tres grups de l'oposició, Som Poble, Esquerra, Podem i Primàries, el passat 19 de febrer van fer una roda de premsa on demanàvem que aquest càrrec s'havia de revocar, donat que no complia els requisits que estableix la Llei de Societats de Capital. Així mateix, davant d'un informe jurídic que hi ha hagut, s'ha revocat aquest càrrec. La gestió de la societat ara es farà molt més difícil i farragosa, donat que qualsevol despesa o pagament que s'hagi de fer s'haurà de fer amb una autorització del Consell d'Administració i, per tant, s'hauran de convocar força sovint consells d'administració de la societat. Creiem que aquesta no és la millor fórmula. La fórmula del Consell Delegat podria ser una fórmula bona, però alguns dels consellers hem perdut completament la confiança en la gestió realitzada fins ara, tant amb el càrrec de conseller delegat com en el càrrec de president del senyor Cristian Soriano. I, per tant, es podrien buscar altres alternatives que no passés pel senyor Soriano al capdavant de la societat. Per això mateix li vam demanar la seva dimissió en el Consell d'ahir, la seva dimissió com a president de la societat. Són moments difícils, són moments en què tots hem de remar amb el mateix sentit. Per això jo des d'aquest mitjà li demanaria al PSC que reflexioni i que busqui treballar per aconseguir el màxim consens de totes les forces polítiques en totes les decisions que s'han de prendre a partir d'ara. No pot ser que la gestió de les diferents coses es facin simplement utilitzant les majories i deixant les minories completament fora de qualsevol acord. Ara és l'hora de sumar i, per tant, s'ha de sumar però buscant consensos i no dient les coses que s'han de fer perquè sí. Aquest dissabte passat, a les 3 de la tarda, vam rebre una convocatòria de Consell d'Administració de la Societat de la Ràdio Televisió del Vendrell per fer-la aquest dilluns passat a les 4 de la tarda. Un dissabte i un diumenge, en fi, no són els dies millors per fer aquesta convocatòria. A més, aquesta manca de transparència ve donada fins i tot pel fet que ens falti documentació, com per exemple l'informe de secretaria que deia que el nomenament de conseller delegat del senyor Soriano havia sigut il·legal. Efectivament, el punt principal de l'ordre del dia era retirar la condició de conseller delegat del senyor Soriano, com així es va fer per unanimitat. Per tant, el senyor Soriano ja no és conseller delegat. Val a dir que, en fi, no tenia els vots suficients per ser-ho. Amb els 11 majoria simple no n'hi havia prou, havia de ser majoria dels 2/3, cosa que ell va ignorar. No solament això, sinó que per fer-ho, a preguntes del registre mercantil, ell va dir que sí, en una declaració responsable, que sí que s'havia fet ben fet quan no era veritat. I no solament això, sinó que no va esperar a ser inscrit en el registre mercantil i va començar a signar documents com a conseller delegat quan tampoc ho podia fer. En fi, són unes actuacions d'una gran prepotència. El senyor Soriano no consulta els serveis jurídics de l'Ajuntament i fa les coses mal fetes. Això fa que li hagin perdut la confiança una colla de consellers i fins i tot l'altre dia li van demanar que dimitís com a membre del Consell d'Administració. Creiem que l'ideal seria que tots els grups polítics de l'Ajuntament consensuessin quina persona podria fer aquestes funcions.